Aprofitant el mercat, dilluns els partits polítics buscaven el vot entre els veïns de la Pobla. A esta carpa, la coalició a la Valenciana, amb militants de Podemos i regidors i militants de Compromís i Esquerra Unida, repartien el programa electoral i presentaven les seues propostes entre els clients del mercat i entre els joves del parc. També el Partit Popular va fer campanya amb una carpa muntada enmig del mercat, on els regidors populars i militants i simpatitzants aprofitaren per acostar les propostes amb les quals es presenten a aquestes eleccions. I amb el programa a les mans, va recórrer el Partit Socialista al mercat per explicar als veïns la necessitat d'un canvi. Regidors d'esta formació, acompanyats de militants, acostaren aquestes propostes per a les que demanen la confiança dels electors.